Empiezo. A ver. Buenos días. Estamos en Prodi. Us donem la benvinguda al canal Prodis TV. Un canal donde parlaré de las cosas que pasan en la fundación. Aquí a los voluntarios meus estaré al corrent de totes les notícies relacionades amb el voluntari de Prodis. Notícies d'última hora. Digues, Ramon. Bon dia, Santi. Tenim una notícia de darrera hora. Ens acaben d'informar que dins d'aquesta nau hi ha un grup de noies i nois de Prodis fent treballs per la Fira de Santa Llúcia. Entrem, aviam què fan. Hola, buen día. Bon dia, nois. Tenéis mucha faena y tenemos que vender muchas figuritas y necesitamos muchos voluntarios. Necesitamos muchos voluntarios para vender la Santa Llúcia. Ja heu vist quines feines fan i que necessiten molts voluntaris per la parada. Parada de Santa Llúcia que trobareu de l'1 al 20 de desembre a la plaça Vella de Terrassa i on també hi haurà agendes, calendaris i molts altres objectes d'artesania fets tots a mà per les noies i nois de Prodis. Voluntanius, Prodis TV, Ramon Pujol. Mare de Déu! Quants? Despedim la connexió!